Avui preparem conill escabatxat. Teniu la llista de tots els ingredients al final del vídeo i a la descripció. Necessitem un conill, una ceba, un porro, una pastanaga, 4 grans d'all, una cullerada de pebre vermell, un ramet lligat de marduix, llor, farigola o les herbes que tingueu, 50 ml de vinagre de xerès, 50 ml de xerès sec, 600 ml d'oli d'oliva refinat, sal, pebre negre i 30 ml més d'oli per sofregir les verdures. Demanem a la carnisseria que ens tallin el conill en 12 talls. Comencem picant les verdures, les piquem fines i les enrossim lleugerament en una cassola amb oli. Les enrossim a foc moderat, trigarem uns 10 minuts més o menys. Seguidament afegim a la cassola la cullerada de pebre vermell, el ramet de les herbes, el vinagre, el xerès sec, l'oli d'oliva i els grans d'all sense pelar. Salpebrem el conill pels dos costats i el repartim bé per tota la cassola. Ha de quedar totalment cobert per l'escabetx. Tapem la cassola i ho deixem coure molt i molt lent durant 30 minuts. Destapem la cassola i ho deixem coure durant una hora més, també molt i molt lent. Passat el temps, el tastem i si cal rectifiquem de sal. Apaguem el foc, el deixem refredar i el guardem a la nevera. Aquesta és una recepta de la Carme Ruscalleda. Ella, al final, passa la salsa per un passapurès. Nosaltres l'hem deixat tal qual i també queda bé.